que com a mínim que els nanos quan acabin el partit del cap de setmana, tant que hagin guanyat com hagin perdut, que els hi preguntis com s'ho han passat i que t'ho diguin que hagin disfrutat i que s'hagin passat bé. La temporada ha anat força bé amb la majoria d'equips. Jo crec que al final el que fem és un futbol, intentar als nens ensenyar-los un futbol formatiu i sobretot intentar ensenyar-li valors, que hi hagi respecte entre ells, entre els equips contraris, entre l'àrbit, entre l'entrenador. Yo lo que me llevo es una familia, me llevo un grupo de personas muy valioso, que ha aprendido a jugar a fútbol, que ha hecho un fútbol muy bonito durante todo el año, que ha competido en todo momento y que nunca ha dejado de luchar. Hi ha equips que són bastant competitius en el club i com a mínim els objectius que hem tingut amb aquests dos equips ha sigut guanyar la Lliga. D'un principi ja els teníem i al final els resultats han anat bé i al final contents perquè primer és un equip a l'infantil B que tant dintre com fora del camp són nanos que i els pares s'han portat i s'han comportat molt bé i sobretot que saben jugar a futbol i han fet un futbol molt bo durant tota la temporada i han tingut el premi a final de temporada, també a l'Amateur C, que ens ha costat una miqueta guanyar la Lliga i al final es van despenjar i hem tingut el premi de ser campions. Campions!